Passeig pel Delta del Llobregat, al Remolar, el dia 15 de gener de 2022. I els ocells que he vist. L'ànec cullerot. Té un bec distintiu, gran i ample, en forma de cullera que usa per a recollir l'aliment de la superfície de l'aigua. El mascle té el cos blanc amb una taca de color canyella al pit i laterals, el cap de color verd negrós, l'ull groc, el bec negre i les potes taronja. L'ànec collverd és l'ànec més comú arreu, mascle amb el cap verd amb una franja estreta de color blanc al coll, bec gros i potes taronja. Menja submergint el cap i el coll a l'aigua amb el cul enfora. La fotja comuna és de color gris negrós amb el bec i un escut sobre el bec de color blanc. L'ull vermell. Es cabussa per agafar plantes al fons de l'estany. El corb marí gros. Cos de color negre. Té el coll llarg i les potes curtes. El bec és robust, amb una vora de pell nua de color taronja i la gola blanquinosa. És un gran pescador i se'l veu sovint a la vora de l'aigua, aturat, prenent el sol. En vol, porta el coll estirat cap endavant. Neda amb el bec lleugerament inclinat cap amunt.